Hola, bona tarda. Estem aquí als entrenos aquí d'en Mufarag de Sils i en Mufarag de Barcelona. Un entreno molt important. Són gent molt xunga. No, home, no, a veure, saluda. Ei, què passa? Mira, i aquí tenim les llebres, Bueno, qui diu llebres diu gossos, No sap diferenciar un gos d'un... Les puces també les porten les llebres, bueno, cap problema. Però aquí podem veure el Mufarag de Barcelona, que ha entrenat aquí al Port Olímpic, seguint sueques, Aquest és un truco, el truco la mandruco, Tu segueixes a les sueques i d'aquesta manera no pares, nen. Però després tenim en Xavi, tio, que amb les ulleres aquestes, té aerodinàmica, i el tio talla el bacallà, Bueno, una salutació. Vinga, pel nostre WhatsApp, tio, que hi ha molta penya, tio, que som, que som 3 persones. Bueno, val més poc i bé que no moli malament, Charlie, una salutació. Vinga. Hòstia, això és una salutació olímpica, nen. Això... Aquesta salutació no la fa ni... Digue'm algun nom. Ni en Xavi amb les ulleres de Mufarag. Bueno, Xavi, què? Com ho portem, això, aquest entreno, tio? Anem fent suau, perquè entrenament. Sí. Operació biquini, no? Amb el fet antibiòtic, inflamatori, etc. Clar. Molt bé. Perdoneu-me, però el que tinc un problema sóc jo que va anar amb el gos. Sí, un segon, Vinga, gente, què? Com ho veieu, això? Mira, tenim aquí que ens Bé. Vinga, Jordi. Fot-te al marge. Vinga, xavales. Vinga, xaval. Me l'he fotut. Ara. Mira, Mufarag de Sils, Mufarag de Barcelona. Vinga, seguim-lo, Va. Ei, Què dius? estem arribant a l'Eix del Port. Mira, hi ha un lloc aquí que els gossos podran banyar. Sí? Sí, ho han arreglat a l'Ajuntament. Molt bé. Esteu patint o no? Bueno, Una mica, no? un moment a traure una pedra d'una sabata. Què? Al bany aquí, allà. Ui, però això té sanció, tio. Això s'ha de sancionar, tio. Sí o no, Carritos, com ho veus tu? Lo important és el volum de quilòmetres que fas al llarg d'una setmana. Que et paris 1 o 2 minuts a cada entrenament, no passa absolutament res. Anem a veure les declaracions d'en Xavi quan està on fire. Ho has gravat? Sí, no, estic gravant ara. Molt bé. Què diu? Què dice? Doncs però no, que no. Què dius? Però l'important què és? He dit, l'important és el volum de quilometratge que fas al llarg de tota una setmana. Com domina el col·lega, Al llarg d'un entrenament et puguis parar 1 o 2 minuts o 3, o inclús 5, no passa absolutament res. Aquí està. I això, setmana rere setmana, mes rere mes, any rere any. Jordi, jo no te la quiero... Sí, mirarem.